I esta és, sens dubte, una de les estrenes de l'any. La quinta entrega de Toy Story arriba avui al cine. 30 anys han passat des que esta colla de joguets arribaren a la nostra vida. Ara, això sí, se les hauran de veure amb la tecnologia. ¡Gracias, gracias! Hola, soy Lilipad. ¿Vamos a jugar? ¡La extinción! ¡Otra vez no! La preocupació per l'arribada de la tecnologia en moltes famílies es trasllada a una de les habitacions més famoses del cine. Y de repente llegas tú y ni siquiera me estás escuchando. Te lo traduzco al inglés. Quan en el 1995 s'estrenà la primera entrega, encara hi havia telèfons de disc a casa. Ara, 30 anys després, l'aventura és amb les pantalles. El temps ha passat per a tots. ¿Que eres un anciano de juguete? ¿Qué? Se cree que eres un anciano porque estás calvo, Woody. Però l'estima és la mateixa. ¿Cuánto tiempo sin verte, vaquero? Woody, Jessie, Buzz Lightyear. M'agrada molt Jessie. A mí me gusta el caballo de Woody, la pastoreta. Lo sabíem de memòria i els personatges eren entranyables, la veritat. I la música també ens agradava molt. Tot, les vam veure moltes vegades, encara estan en casa les cintes allí. Bad Bunny i Penélope Cruz participen en el doblatge. Taylor Swift amb la cançó final que ja és número 1 en els Billboard. La pel·lícula d'animació més esperada de l'any torna per a remoure emocions. Fa un salxa, no? De quan és menú, de quan és il·lusió per les pel·lis noves. Les xiques que tenim a casa l'haurem de veure segurament. Jo les recorde que en molt carinyo. Hacia el infinito y más allá. Porque hay un amigo